Hola, molt bona vesprada. Un dia més. Així estem per acompanyar-los durant els pròxims minuts així en este test de magazine a Telesafor. Avui tenim dos assumptes també que compartir amb tots vostès. Un d'ells es porta fins al Conservatori Professional de Música Josep Climent d'Oliva. I és que s'acaba de tancar el període d'inscripció de pel que fa als ensenyaments elementals, però... Eh, després s'obriran dues convocatòries pel que fa a ensenyaments professionals. I volem conèixer com ha anat aquest primer període d'inscripció en aquest nivell eh, elemental i recordar un poc quina és l'àmplia oferta que es pot, entre la qual es pot triar en aquest eh, conservatori professional de música Josep Climent d'Oliva. I parlem amb el seu director, José Tomás Estornell. José Tomás, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada, Daniel la primera pregunta és, acabem de tancar el període d'inscripció pel que fa als ensenyaments elementals. Deia jo que després s'obrin ensenyaments professionals, per a la gent que no sàpiga exactament la diferència entre els elementals i els professionals? Sí, ensenyament de música al conservatori estan estructurats en dos graus. Un és dels ensenyaments elementals, que es va tancar, com tu bé has dit, la convocatòria d'inscripció per al proper curs ahir mateix i després està els ensenyaments professionals i que hi ha dues, convocatòries per a fer les proves d'accés i tindrem la inscripció de l'1 de juny al 9 de juny en primera convocatòria, les proves es realitzaran de l'1 al 10 de juliol i després tindrem oberta una segona convocatòria sempre en caràcter telemàtic, que va del 15 de juliol al 21 de juliol. I aquestes proves es faran del 3 al 18 de setembre. Mm. Eh, quina és l'edat per accedir al Conservatori eh, Professional Musical Josep Climent d'Olivà? L'edat idònia al, als ensenyaments elementals és de 8 a 12 anys. Mm. Encara que es pot accedir, accedir a més o menys, el que passa és que ahir ja necessites una autorització per part de conselleria o del Consell escolar del centre. Uh -huh. I després, eh, el grau professional, que són els ensenyaments professionals, l'edat idònia va dels 12 als 18 anys. Sí. Mm -hmm. Eh, clar, per tant, estem parlant de als 8 anys encetar ja la formació musical eh, i fins a, quina, fins a quin nivell o quina edat, eh, per a la gent que no ho conega, es pot estar formant-se en el Conservatori Josep Climent d'Oliva? Sí, mira, el conservatori, el caràcter públic que té, dona, dona eh, estudis musicals en una primera etapa de el grau elemental, que és el primer contacte que l'alumnat té en la música, i després sí que està el grau professional, que és propredèutic de, de, de preparació a el que seria els estudis superiors, que ja es farien els conservatoris superiors de música, clar. Mhm. We anys és la edat idònia eh, per a començar, perquè sempre suposa, en la música, com en moltes altres disciplines, quan més prontes es comença, millor, no?, per a crear aquest hàbit eh, i una dinàmica de treball, perquè estem parlant de formació musical, això, eh, José Tomàs, comporta eh, molta disciplina, moltes hores d'assaig i d'estar ahí sense del sent camí. Tu has dit, és una disciplina que s'aprèn des de molt menut encara que nosaltres tenim eh, la possibilitat de de, de fer l'accés a qualsevol dels cursos que tenim, és recomanable sempre començar per al principi. Mm -hmm. Eh i en aquesta oferta, no mai parar perquè hi ha una àmplia varietat d'instruments eh entre els quals es pot triar eh per a fer, seguir esa formació en el Conservatori Josep Climent d'Oliva. molta varietat d'instruments. Sí, eh ha al Conservatori es pot estudiar d'aquestes especialitats que són totes les especialitats que, que estan en la plantilla de lo que seria d'una orquestra sinfònica, més els estudis de piano, els estudis de guitarra també, i tenim com a novetat des del de curs este actual, de 9-20, eh, els ensenyaments de, de cant. Uh -huh. Cant només es pot fer en grau professional. Clar, I quina, quina és la, la demanda pel que fa a aquesta última incorporació, el de, el de cant? Eh, la veritat és que la, la zona de, de, de l'àmbit que nosaltres treballem, que la comarca de la Safor i part de la Marina Alta, no hi havia, eh, no hi ha molta tradició d'aquests estudis i sembla que tindrem que lluitar per, a poc a poc anar implementant aquests estudis, fer difusió i que calen la gent i tindre la mateixa demanda que com ara altres instruments que per tradició a la zona són més demandats. Mm. Eh, clar, tal vegada siga per el, eh, perquè deia que és novetat en, en este curs de 9-20, eh, tal vegada siga per desconeixement. Tal, bé, la gent voldria, però no sap que estan en aquests estudis eh, reglats no? de, de camp. Sí, la veritat és que, que va ser un poc una sorpresa i des de l'any passat pues, estem fent difusió per a que la gent conega eh, esta implementació en l'oferta nostra. Mm. -hmm. I el tema del cant, José Tomás, també eh, aquests nivells, el d'elemental de a partir de, de 8 anys, com la resta d'instruments musicals? No, el, el, els estudis de cant només eh, tenen el grau professional. Ah la gent, l'alumnat la, s'incorpora ja primer del que són ensenyaments professionals. Uh -huh. I pel que fa a la resta de, de l'oferta, eh, instruments, jo no sé quins són els més, els més demandats, de els de corda, els de vent o hi ha una barreja? Com antes t'ha comentat, Pepe, la tradició de, de la nostra terra eh, de, de bandes, pues, els instruments de vent, fusta i vent metall són els més demandats, però també hi ha una gran demanda en l'instrument del piano. En canvi, estem un poc per baix de la mitja, podem dir, nacional, de que són la demanda d'instruments de, de corda. Uh -huh. eh, en aquest aspecte també estem fent promoció per a que eh, l'alumnat d'aquestes especialitats augmenti. vostè uh -huh. eh, porta, José Tomás, 3-4 anys com a director del Conservatori Professional de Música Josep Climent d'Oliva. El balanç que faria durant aquests 3-4 anys com a director, eh, jo no sé si abans ja estava vostè com a docent en el, en el centre, Sí, jo porto eh, de docent al centre des de l'any de l'any 2000 uh -huh. i des del curs setge g eh, estic al càrrec de, de la direcció. I durant aquests una... 20 anys, com a docent en general, un poc eh, la valoració eh, d'aquesta evolució del, del centre? L'evolució del centre ha sigut grandíssima, perquè estem parlant, quan vaig jo a plegar al centre l'any 2000, el centre portava en funcionament tres anys, des de l'any 97-98. Estava com aquell que diu en els seus primers inicis i l'evolució ha sigut grandíssima. De fet, en un any eh, tenim al redor de 370 alumnes entre uh -huh. elemental i professional. Eh, la veritat és que va van implementar-se totes les especialitats i també puc comentar-te que estem en la gestió en el pla edificant també per a fer una ampliació del que és l'edifici del Conservatori. No sabem ara com, en, en els temps que estan en què quedarà tot, però de moment estem en, en el tema de, de l'ampliació perquè l'edifici, encara que és un edifici adequat i amb moltes capacitats per, a, per albergar aquests estudis, és un edifici modern, es queda un poc curt en relació a la matrícula que tenim. Mm. Eh, clar, jo suposo que, a més, com està eh, al costat de, mm, el, el pàrquing, es, suposo que és un espai que permet ampliar l'edifici no? amb, amb, amb total norma, pues, doncs, possibilitats. Sí, ja el dic. Eh, estem acollits al pla edificant. El pla edificant és, és el pla que té la conselleria actualment sí. per a poder eh, eh pues, eh, crear nous centres o fer ampliació o, o, o a els centres. Nosaltres estem acollits ahir i mitjançant aquest pla l'Ajuntament de, cada, de cada municipi pot investir a aquestes obres i nosaltres ara estem en la fase que es, es va aprovar el projecte de, el, el, que és el projecte de, de l'ampliació, i pròximament esperem ja que ells cal adjudicar el concurs per adjudicar les obres. Uh -huh. eh, suposo que amb molta amb ganes no? de, que, de que arribi aquesta ampliació, però dèiem que és un edifici pràcticament modern eh, i sobre, ja no tant per la, per la quantitat de metros, sinó per el contingut, eh, les sales, de cadascuna de les sales, es disposa de tot el que es necessita tot i que sempre, quan més gran millor, però en quant a contingut, hi ha tot el que ha de tindre un conservatori? Sí, l'equipament eh, del conservatori eh, està a poc a poc condicionant-se a la realitat de, del que demanda l'alumnat, en quant a, a insonorització està molt ben acondicionat també i té un, també un saló d'actes en el qual fem eh, tot tipus d'activitats Eh, també vull comentar-te això, que la gent sàpiga que, que el Conservatori és un centre de difusió cultural al 100%. Eh, el, el nombre d'activitats que tenim al, al, al llarg del curs és, és molt ampli. De fet, un any teníem organitzat i programat un fum d'activitats. Estàvem immersos també en l'aniversari del naixement de, de Beethoven, 250 anys i havien fet un cicle de concerts en el, en qual havien aconseguit que, que, que el professorat, l'alumnat, s'implicara i participara i tristament només que hem pogut fer el primer concert sí. esperem que, que tot això passe pronte i, i li donem també via, via lliure a totes aquestes activitats mm. tan necessàries per al nostre alumnat Clar, això no va dir, perquè en aquest sentit és d'agrair eh, per part de l'alumnat aquesta la, possibilitat de, de, d'exposar-se a un públic eh, major o menor, en major quantitat o menor quantitat, però també és important, a més d'aprendre a tocar un instrument, o el cant, en aquest cas, és també tindre, agafar estables per exposar-se al públic i això s'aconsegueix en aquestes activitats, veritat? Exactament, el caràcter que té artístic el eh, nostre ensenyament eh, ens obliga a pujar de l'escenari i eh, si no ho fem. Eh, quan comença el curs tenim allí un període de d'adaptació al curs, però al final del primer trimestre ja comencem amb totes les activitats i ara a final de curs seria tots els dies tindríem activitats. Sí. Eh, jo no sé, José Tomàs, bueno, suposa que les xarxes socials, per a és aquella gent, anem a recordar, eh, sobretot, aquests períodes d'inscripció, s'acaba de tancar el de Elemental, eh, per als ensenyaments professionals, la primera convocatòria per a aquestes inscripcions, de l'1 al 9 de juny, les proves ja es farien de l'1 al 10 de juliol, i la segona convocatòria d'ensenyaments professionals, l'inscripció del 15 al 21 de juliol, i ja en setembre, es farien les proves. Jo suposo que les xarxes socials, eh, posant Conservatori Josep Climent Oliva, eh, podem trobar en totes les xarxes eh, alguna web on poder sí. tindre tota la informació? Sí, tenim la web oficial del centre, que també posen Conservatori Oliva es derivarà a lo que és el portal .edu.gov de, la, de la Generalitat uh -huh. i ahí està allotjada la, la web del Conservatori amb tota la informació perquè sí que vull que, eh, també comentar que el centre està obert per la gestió administrativa. No estem fent encara classes presencials, sí. però sí que la gestió administrativa està oberta, però eh, amb cita prèvia. Atenem per telèfon, atenem per, per lo que és correu electrònic o via web, però sempre amb cita prèvia. Mm -hmm. Perfecte. Molt bé. José Tomàs Estornei, com a director del Conservatori Professional de Música, Josep Climent d'Oliva, moltes gràcies eh, per compartir este reinici, no? recuperació de l'activitat al conservatori. I esperem que la gent s'anime, eh, perquè estem parlant de música, això és cultura, és tradició i d'això sabem bona cosa en la nostra terra, però, clar, s'ha de fer de manera professional i formar-se. I ahí tenim ese conservatori eh, de música a Oliva. Moltes gràcies moltes gràcies a vosaltres que, que ens doneu visibilitat i, bueno, i es, eh, us convide a que vingueu al centre eh, quan estiguem en, ple, en plena activitat per a que pugueu sí. veure in situ eh, el que fem allà, ah. que és una educació de molta qualitat. Animem a la gent que s'acoste, que vega a les instal·lacions, eh, que no hi ha cap compromís ni cap problema i nosaltres també tenim pendent una visita per a les instal·lacions eh, per a recórrer un poc i mostrar el, tot l'equipament del Conservatori. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Nosaltres ara seguim i anem a vore, a disfrutar i a prendre una miqueta de videojocs. Eh, no sé exactament què és el que es portarà el nostre company Marc Oliva. Dani, doncs és ben, ben senzill. Tu imagina't que tens eh, un fill, un nebot, un cosí que es passa hores i hores jugant al, als videojocs, jugant al futbol at, o, o al pro en este cas en concret i tu li renegues. No et jugues tant, no et jugues tant que en això no aconseguiràs res. Doncs és mentira perquè... Avui tenim el clar exemple de que entrenant, perquè això ja és pràcticament una feina, entrenant es poden aconseguir coses i arribar molt alt al món dels videojocs en general, al món dels e-sports en concret. Parlem amb Miguel Mestre, ell és un gandià molt jovenet que ara mateix està enrolat en les files del Bayern de Múnich, però no, tot, no, no sol és això, sinó que també és jugador de la selecció espanyola que este cap de setmana van disputar l'Eurocopa. Parlem ja amb ell. Muy bones tardes, Miguel. Buenas tardes, ¿cómo estamos? Pues bueno, sí, eh, eh, no sé si eh, lo, la introducción que he hecho era Valle correcta y, y, y <laughs> los represento en la liga, aparte aparte jugué este, este fin de semana con la selección la Eurocopa y muy contento eh, lo, lo, que, lo que te estaba diciendo, no sé si la introducción esta que, eh, que he hecho es muy correcta, me imagino que tú te pasarías infinidad de horas jugando a la Play o, o a la videoconsola que tengas, eh, al Pro en este caso, para poder ser la estrella que eres ahora Sí, bueno, eh, lo típico, al principio pues eh, le echas muchas horas y, y obviamente es por ocio y yo sigo jugando por ocio, aunque sea mi trabajo porque es como un hobby, pero poco a poco pues vas viendo que, que puedes ir más adelante, puedes subir el nivel y bueno, pues poco a poco he ido llegando a competiciones más, más de alta entidad y hasta ahora. Bueno, vamos, vamos a ir un poquito eh, ordenando esto cronológicamente. Lo último que ha pasado es que habéis, como bien dices, jugado la Eurocopa este fin de semana, eh, que parece que sea un poquito el guión de la selección real durante muchos años. ¿Habéis caído en cuartos? Sí, hemos caído en cuartos. Sinceramente, muy mala suerte porque teníamos selección para, para disputar hasta la final. Yo creo que. Eh, no sé si éramos los mejores porque obviamente no tuvimos el día, pero éramos de las elecciones más fuertes para, para llevarnos el título. Pero bueno, al final caímos en cuartos, estamos orgullosos de lo que hemos hecho y a lo mejor el año que viene con todo esto de la Eurocopa eh, Real, a lo mejor tenemos la oportunidad de volver a disputarla. Bueno, lo bueno es que dentro de, de la situación que estamos viviendo, de esta crisis sanitaria por el coronavirus, bueno, digamos que sois los únicos deportistas que estáis pudiendo competir al primer nivel sin ningún tipo de problema. Sí, sí, eh, esa es, es lo bueno que tenemos, ¿no? que podemos eh, teletrabajar y podemos entrenar desde casa y no tenemos eh, ningún problema. Lo único que esta Eurocopa se sí va a disputar en Londres el 9 y 10 de julio mientras se hacía la Eurocopa eh, Real, uh -huh. pero al tener esta situación, esta crisis, pues eh, se ha tenido que trasladar online para finalmente hacerla y disputarla. Pero bueno, esperemos que el año que viene podamos hacerla presencial. Bueno, también comentábamos y, y nos lo decías, ¿no? Que estás en las filas del Bayern de Múnich. Eh, bueno, todo el mundo sabe que es, que es un equipo alemán de primer nivel a, en el mundo del fútbol y en el mundo de los videojuegos, en este caso en el mundo de, del eh, Pro Evolution que es el que juegas, ¿no? El PES conocido por, por todos, también es un equipo de primer nivel, ¿no? Sí, bueno, actualmente estamos en, en el segundo puesto en la liga y bueno, estamos, queda un poco menos de mitad de la liga de la fase regular. Y, y estamos muy bien y muy contentos con, con ellos. Además, eh, no puede estar de más actualidad porque la Liga Alemana es la única liga que se está jugando ahora mismo. Así que me imagino que, que bueno, no sé si tenéis algún tipo de relación entre, entre secciones, entre los eSports con los jugadores de fútbol. Bueno, el Bayern tiene varias secciones de diferentes deportes. No sé si os relacionáis de alguna forma. Sí, bueno, eh, hemos tenido la suerte, bueno, tuvimos la suerte de, para la presentación, fuimos y, y conocimos al, a pues, alguna leyenda como Jovan Elver. Y, y pues bueno, pues estuvimos allí en las instalaciones, también hemos jugado de vez en cuando a, a nuestro juego, ¿no? Contra, contra gente del Bayern, contra Javi Martínez, contra Álava y bueno, no hemos tenido la suerte de conocer a jugadores del primer equipo porque íbamos a ir a, a ver la Champions League cuando, cuando se jugaba, pero bueno, como se canceló, pues eh, tuvimos mala fortuna. Bueno, es un, es un mal año para moverse, eso está claro, y para conocer el mundo. Pero bueno, ya llegará porque viendo... Eh, eres del 99, creo, creo que, o sea, que eres muy jovencito. Eh, tiene, tienes tiempo por delante para poder eh, moverte sin ningún tipo de problema. Esto, me imagino, que puede alargarse en el tiempo. Sí, bueno, esto depende ya de la compañía, por lo que quiera apostar. Pero de momento está apostando muy fuerte. Eh, este año ha hecho una apuesta muy fuerte. e eh, Imaginamos que el año que viene seguirá, seguirá por el mismo camino. Y eso sí, si normalmente los jugadores que están en la liga, muchos ya llevan una, un largo recorrido, pero antes no teníamos esta liga con la que nos podía dar como una financiación durante todo el año y solo podías vivir como de los premios de los campeonatos que había eh, durante el año. Y esto es como un, una liga, eh, como si fuese la liga española, pero de esports. Bueno, es, es una liga, pero en este caso es, es mueve equipos de toda Europa, ¿no? ¿Cuáles son los sí. equipos más punteros? Bueno, pues eh, eh, hay equipos conocidos como el Manchester United, el Barcelona, está también la Juventus de Turín, estamos nosotros, el Bayern de Múnich, luego también está el Arsenal. Y luego hay equipos que parecen más. a priori pueden ser de menos entidad, ¿no? Eh, como puede ser el Mónaco, puede ser el Nantes, el Boavista. Pero, pero son equipos que están ahí. De hecho, el Mónaco va al primero y tiene a, a los mejores jugadores de Francia. Así que, eh, quitando el respaldo de, del club, eh, hay equipos que, que son más buenos de lo que parecen. No sé eh, cómo se pone en contacto contigo el Bayern, ¿Qué, qué, o qué hacías tú, mejor dicho, antes de estar en el Bayern para que el equipo alemán se fijase en ti. Sí, bueno, básicamente este es mi tercer año con, eh, compitiendo y, y bueno, pues eh, después de, de, un, de una carrera jugando y bueno, dos años haciéndolo más o menos bien, en el que en 2018 llegué al Mundial, en 2019 el año pasado eh, no tuve fortuna, pero quedé bastante bien nacionalmente y bueno, este año empecé muy fuerte, gané un par de torneos y bueno, eh, pues por allá por octubre me llegó un, un correo y, y bueno, pues nos pusimos manos a la obra. Bueno, cuéntame, preciso ¿Cómo es esa reacción tuya cuando abres tu email Ves el correo que es del Bayern de Múnich Con el logo, me imagino, que te parecería oficial ¿Cuál es tu reacción? Sí, bueno, nos contactó Me contactó una, una agencia Y, y básicamente eh, no me dijo el club Porque tienes que, que firmar un contrato de, de, bueno De confidencialidad Para, para que no, no puedas decir nada Porque obviamente no, no estás en sus manos todavía Entonces, pues yo Iba con los pies en el suelo, no, no me creía mucho porque obviamente pues to en todo este mundo te, pues hay, hay fraudes de vez en cuando, entonces iba con cuidado, pero bueno, eh, poco a poco vi viendo que, que ya iba, iba todo más hacia adelante y, y muy orgulloso y muy contento cuando se dio la oportunidad, la verdad. Bueno, no sé si... si... Eh, como, como bien dices, esto se, se mueve temporada a temporada, se van renovando los equipos cada temporada. ¿Qué previsión tienes tú para cuando empiece ahora este final? ¿Vais segundos? Estáis muy bien posicionados. Eh, yo creo que el Bayern confiará en vosotros si estáis si estáis jugando también, ¿no? Sí, bueno, estamos, estamos segundos en la liga, va, estamos muy contentos con, con el club y ellos con nosotros, así que si es posible, continuaremos eh, el año que viene con ellos. Eh, ha habido una progresión muy, muy alta en la liga. Eh, antes, el año pasado, hubo seis equipos, este año ha habido diez. Entonces, eh, la liga está en progresión, así que cuanto más equipos y más conocidos entren, mucho mejor para todos nosotros. Sí, obviamente. Eh, la verdad que es una, es una progresión, pero ya no solo en esta liga, sino en los eSports en general, ¿no? Parece que lo que hace 10 años eran simplemente bueno, pues juegos entre amigos, se está profesionalizando de una forma en la que ya podéis vivir vosotros de, de jugar, a, en este caso, al pro, ¿no? Sí, bueno, desde el año 2017 la, la empresa más o menos empezaba a apostar muy fuerte, ¿no? con, con premios bastante fuertes en las competiciones y ya desde este año digamos que nos han dado esa solidez con, con la competición oficial, ¿no? porque tenemos aparte otras competiciones externas, pero esta es la competición oficial del juego, entonces eh, digamos que aquí los profesionales somos los que tenemos más ventaja y, y podemos vivir de ellos, sí. La verdad es que estamos muy contentos con esta progresión porque siempre se ha dicho que, que bueno, el PES no vale, que FIFA es lo mejor y tal. Entonces también necesitábamos este apoyo. Bueno, precisamente por ahí va por ahí a tirar ahora, iba a preguntarte por esto, ¿no? Toda la vida ha estado esta rivalidad, ¿no? Entre el FIFA, el PES. Eh, parece que ahora Konami entrando en equipos grandes como la Juventus de Turín o el, o el Barça. Eh, cogiendo todos los derechos de estos dos equipos y de muchos otros, como también es el caso del Bayern, está ganando peso. No sé si tú toda la vida has jugado al PES, te has partido y has jugado los dos, en los dos juegos, o, o eres fiel al, al pro. Sí, bueno, yo desde pequeñito, pues bueno, como era lo que jugaban mis amigos y sí que empecé a jugar un poquito al FIFA y tal, bueno, en 2005 o así. Y luego ya un día, un, unas Navidades, me regalaron un pez, una tía que, que tengo, y me regalaron, lo probé, me gustó. Y bueno, pues desde ahí, desde 2008, que no he parado com de comprármelo. <laughs> ¿Qué, te, ¿Qué te dice bueno, tu madre, tu familia, de que te dediques a esto? Pero ya no, ¿qué te dice ahora? ¿Sino qué te decía antes, cuando no te dedicabas y te pasabas las horas jugando? Sí, bueno, eh, ellos están muy orgullosos y muy contentos, sinceramente. Eh, obviamente, pues antes cuando, cuando no estaba todo esto, pues eh, ellos decían obviamente que tenía que estudiar, que tenía que sacarlo todo, y bueno, pues eh, no lo dejé de lado, yo iba cumpliendo, entonces ellos me, me dejaban jugar y bueno, pues ahora, ahora lo mismo, eh, intento, intento hacerlo lo mejor lo mejor posible en mi trabajo y también en, en los estudios. ¿Compaginas, por lo tanto? Estás, ¿Estás estudiando también, no sé si una carrera, un módulo, algún... Sí, tipo soy, superior. estoy en la Universidad de Valencia estudiando un grado de, de estudios ingleses, que aparte me viene bastante bien para, para, todo, para todo esto cuando viajo, etcétera, etcétera, así que eh, está bastante bien compaginado. Te vemos con la camiseta del Bayer. Eh, me imagino que os enviarán el merchandising también, o, o cuando fuisteis a la presentación os lo dieron... Sí, bueno, eh, fue un auténtico lujazo, ¿no? Llevamos la, la maleta casi vacía cuando nos fuimos a Alemania, nos dijeron vamos a dar toda la ropa y eso, así que trae despacio, pero no creemos que os lo podáis llevar todo. Afortunadamente no lo pudimos llevar todo y luego en esta cuarentena también nos han mandado cositas que le hemos pedido. La verdad es que el club se está portando genial con nosotros y no tenemos ninguna queja de, de ningún tipo. Bueno, qué bien. Eh, tengo que preguntarte preciso por tus amigos. Eh, yo no sé si me imagino. Bueno, estoy seguro que sí, que, que habéis hecho más de una quedada en casa de alguien. Vamos a jugar. ¿Alguien quiere jugar contra ti? ¿Alguno de tus amigos se atreve a jugar contra ti? Antes, más de, más de pequeños, pues sí que sí que jugábamos, ¿no? Eh, de vez en cuando y sobre todo en los cumpleaños cuando quedábamos y pues a lo mejor podíamos jugar y eso, pero no, no, no querían jugar muchos contra mí, querían eh, desaparecer y querían jugar a otros juegos y yo como siempre quería jugar a eso. Pues bueno, pues si era mi cumpleaños, pues tenían que fastidiarse, ¿no? No, no sé si te, te encontrarás con, con el típico que dice: No, no, pero si yo soy buenísimo en esto. Y luego cuando se enfrenta a un profesional, eh, pues bueno, se ve que no es tanto. Sí, bueno, eh, hay gente que a lo mejor. Yo soy buenísimo, pero al FIFA, al pro, no sé, no sé. ¿eh? No sé. Eh, lo típico que te dicen, pero bueno, eh, ya hemos escuchado muchas veces esos comentarios y, y estamos, estamos tranquilos cuando vamos a jugar o, o nos retan o algo de eso. Eh, intentamos hacerlo lo mejor posible y normalmente es, es gente que, que habla demasiado. Bueno, pues eh, Miguel Mestre, eh, simplemente debo decirte que yo soy buenísimo al pro, eh, a ver cuando jugamos una partida. Vale, muchísimas gracias Mar por la entrevista y espero que, que nos veamos pronto. Así es, un fuerte abrazo. Són els continguts que els hem oferit avui en el test de magazín a Teresa For. Eh, ens acomiadem. Serà fins a demà que tornarem a l'hora de sempre, així en aquest test de magazín a Teresa For. Per tant, demà ens interessarem per com està vivint aquesta situació i, sobretot, sobretot, aquest futur pròxim encara incert pel que fa al sector de lloguer d'apartaments. Vostès estan pensant ara, per al mes d'agost, per exemple, llogar algun apartament, per aquesta zona de la nostra comarca. Doncs bé, els interessa aquesta entrevista al president de l'OGA, Òscar Ferreiro. Serà demà, a l'hora de sempre, els esperem.